Ferran. Hola a tots i totes, benvinguts a Fem Esport. Avui és dimecres i com a tal anem a parlar d'atletisme. En esta programació setmanal que els tenim preparada, avui és torn de parlar d'un dels esports majoritaris en la nostra ciutat, en la ciutat de Gandia, i del que volem portar compte totes les setmanes també ací a Fem Esport. Parlarem d'atletisme, per què? Per diversos motius. Per una banda, perquè avui mateix està disputant-se el Gran Premi, el Míting Internacional d'Atletisme al velòdrom Lluís Puig de València. Un velòdrom, per cert, que està completament remodelat i que pràcticament estrenen els atletes en esta jornada d'avui. També perquè? Perquè el divendres, després demà, té lloc també el Míting Internacional en Karlsruhe, en Alemanya, amb la presència de Quique Llopis. I este cap de setmana, a més, tenim diverses competicions de les que els informarem immediatament. Així, doncs, amb l'atletisme comença Fem Esport. Doncs ahir ho tenen, les primeres imatges del ballista, del atleta velocista de Bellreguard, de Quique Llopis, amb la samarreta verda del Club Atletisme Playas de Castellón. Eren unes imatges que tard o pront havien d'arribar i que en les primeres competicions del 2023 ens hem trobat, i la veritat és que encara no ens acostumem a veure el nostre atleta, el pupil de Toni Puig, amb una samarreta que no siga la del Club Atletisme Gandia Alpesa. Però tard o pront, com deia, tenia que passar, i ahir la tenen, la samarreta verda d'un Quique Llopis, ahir el tenen en la tercera, quarta posició d'esta cursa de tanques que van disputar la setmana passada, també precisament en el velòdrom Lluís Puig, i on per primera vegada es posava Quique Llopis la samarreta verda. Una samarreta verda que avui tornarà a posar-se en eixe Míting Internacional que està disputant-se en este mateix moment en el velòdrom Lluís Puig de València, com dèiem, un velòdrom pràcticament reformat de dalt a baix, amb un tartan completament nou per a que els atletes tinguin les majors comoditats possibles en un gran premi internacional, en un míting internacional, on tenim fins a 13 atletes representant la nostra comarca de la Safor. Per una banda, Quique Llopis, en aquests 60 metres tanques. També estan Judit Prats i Ainhoa Martínez, les dues llançadores de pes, una de l'Agrupació Atlètica de Catalunya i l'altra en el Avinent Manresa, però que estan competint en el Míting Internacional avui també en el Lluís Puig de València. I també hi ha 10 atletes del Club Atletisme Safor Teica que avui estaran també, estan en el Lluís Puig de València competint en aquest Míting Internacional, que per a la gran majoria d'ells i d'elles, simplement el fet d'estar en el Míting Internacional ja és un premi, perquè no és fàcil acudir i accedir a aquests mítings internacionals, llevat del cas de Quique Llopis, que evidentment té entre ella i ella aconseguir la gran victòria en aquest primer gran premi, el primer test del 2023. I pràcticament sense descans, el propi Llopis demà mateix viatjarà fins a Alemanya, viatjarà fins a Karlsruhe per a disputar un dels grans premis més importants a nivell internacional del món de l'atletisme, com és el Míting Internacional de Karlsruhe, o també a pista coberta disputarà el divendres en Alemanya aquesta prova de 60 metres tanques ja front als millors ballistes de tot el món per a començar a mesurar en quin nivell està el nostre atleta més internacional. Això serà divendres, cap de setmana, més proves i la més destacada, el campionat autonòmic absolut per clubs, que de nou es disputarà en la pista Lluís Puig, en el velòdrom Lluís Puig de València, on estaran en categoria masculina el Club Atletisme Gandia Alpesa com a organitzador, a pesar de ser en València, és organitzador, i també estarà per estadio i per classificació el Club Atletisme Safor Teica, i per en la categoria femenina també estarà el Safor Teica representant com un dels millors estadillos de l'últim 2022 en el món de l'atletisme absolut femení a nivell autonòmic. Així, doncs, com té tanta feina per davant el director esportiu del Club Atletisme Safor Teica, hem volgut parlar amb ell perquè ens detalli perfectament quines són les properes dates i el que ens espera en este 2023 per al conjunt groguet. Sentim a David Melo. Parlem amb David Melo, director esportiu del Club Atletisme Safor Teica. Molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, Marc.
Bueno, com dèiem, avui tenim aquest Gran Premi de València, aquest míting internacional, amb una gran participació del Safortica. Compte'm, amb qui anem i quins objectius tenim? Sí, pues tenim un total de 10 atletes que s'han classificat, és un míting internacional, con lo cual ja és important estar soles ahí. Entonces tenim representacions 4-6 metres llisos. Porto una xiveta així, perquè no me'n recordo de tots. Alejandro Martínez, Luis Dumegard, Remy Pichón, Naya de Luján i Camila Pagani, Jordi López i Iri Soler faran el 400. Tenim a Neus Ansalón en el 1500, Camila Rodríguez en el 60 i Borja Ortega, que farà de llebre en els 800. Vull dir que tenim 10 atletes. És molt important estar ahí. És per a molts d'ells la primera competició de la temporada. Damunt a un nivell gran, o sigui, en atletes importants. I l'objectiu d'alguns d'ells és fer ja marca pels seus campionats d'Espanya mínimes i alguns que ja es porten, ja competim, acabar d'apurar l'estat de forma de cara als campionats d'Espanya i autonòmics per equips i autonòmics individuals que vindran ara a continuació. Pràcticament sense descans, després d'aquest gran premi que tenim avui a València, també ahir a València, este cap de setmana, tenim aquest campionat absolut autonòmic de clubs, que després deixar grans marques i gran resultat del provincial, m'imagino que arribeu a l'absolut també amb moltes opcions i amb moltes ganes. Sí, la competició a mi m'agrada molt perquè és, diguem, la més important de la pista coberta. No tenim les lligues nacionals pel mig, com sí que passa en l'autonòmic d'àrea lliure, que tenim les lligues nacionals i tenim reserves gent. Aquesta competició és molt bonica, amb pista coberta, el velòdrom nou, és a dir, i tenim l'equip masculí i femení classificats entre els 8 millors de la comunitat valenciana. L'objectiu nostre és lluitar pel podi en les dues categories. L'equip masculí ja va ser subcampió la temporada passada, con lo cual té que lluitar per intentar estar entre els tres primers. No serà fàcil, està l'Elche de Calón, està el Pedra de Castellón, el Fem Camino presenta equip en esta vegada, con lo cual mos dona un poc més de facilitat per a ser podi, però en tot respecte que a part de més equips, nosaltres tenim això de ser podi en masculí. I en femení està l'Elche, el Juventud d'Elche, està el Playas i està el València, que en teoria, a priori, són millors que nosaltres, però tot pot passar. Entonces, l'objectiu d'ací és intentar fer podi en les dues categories, si pot ser, i sobretot que els atletes també vagin, igual que he dit que en el míting de València van a rodar-se, que també vagin agafant un poc de ritme de competició, que també és important. Una de les coses bones que té el Club Atletisme Safortica, precisament en competicions com esta, és que els atletes són de la zona, són valencians, i per tant, en una competició en la que s'excluïxen els atletes de fora de la comunitat, a vosaltres vos beneficia perquè teniu tots els atletes de la casa. Sí, correcte. Estes competicions, Marc, la Federació Valenciana diu que tenen que ser llicències valencianes, o sigui, llicències tramitades o bé en Alacant, en Castelló o en València. Què passa? Que hi ha equips com el Fem Camí, per exemple, que no presenten masculí perquè és un equip format per atletes de fora, pràcticament. No té atletes valencians, entonces no presenta equip. Això mos beneficia? Sí, perquè nosaltres som un equip pràcticament 100% valencià. En xics, 100% valencià. I en xiques, menys dos que són d'Albacete, totes són d'ací. Què passa? Que al València femení li afecta perquè no pot gastar letres de fora. Al Playas, el mateix. Tenen que gastar esquadra valenciana. En aquest sentit, a nosaltres mos beneficia aquesta normativa. Entonces, per això et dic que també es veu un poc el potencial real dels equips valencians, no? Així, no? No val gastar letres de fora. Que pot ser més just o més injust? Això és debatible, perquè està clar que és una comissió d'equips valencians i no poder gastar letres de fora, doncs bueno, però és la normativa, hem de complir-la. Entonces, per a nosaltres ens beneficia, per això et dic que així sí que tenim que ser nosaltres un equip, en teoria, punter i lluitar pel podi. Després, bueno, el que passa, perquè els temes equips també tenen bona base valenciana. El València i el Playas també tenen atletes valencians molt bons, però anem a veure entre atletes valencians qui té el millor equip. I a part d'aquest absolut per equips del cap de setmana, també, precisament, tenim competicions en categories inferiors on també tenim una gran participació. Compte'm, quin és el programa d'aquest finde? No, tenim un cap de setmana prou carregat, no? Mos tornem locos. Entre nos que som, mos tornem locos per arribar a tot. Doncs tenim el compte. El dissabte pel matí en València tenim el provincial cadet per equips, on presentarem equip masculí i equip femení. Objectius, intentar estar el més amunt possible. El diumenge tindrem en Gandia, organitzem nosaltres, el provincial infantil per equips, on també presentarem equip masculí i equip femení, con lo cual, i en l'autonomia de clubs que ja hem comentat antes, també tenim els dos equips, con lo cual tenim 6 opcions de podi. O sigui que anem a, no sempre l'objectiu és guanyar, però bueno, és participar i quedar el més amunt possible. I a banda, també en Gandia, pel matí el dissabte, fem una competició escolar en escoles, més menudets, perquè també les escoles puguin participar i la pista sempre té molta activitat quan venen escoles, els centres, els clubs. És molt bonic veure la pista sempre plena de, sobretot de xiquets, fent i jugant a l'atletisme. Així que, com vegeu, tenim un cap de setmana per a no avorrir-nos, con lo cual la setmana que ve tindrem, esperem, moltes notícies positives respecte al Safortica. Has fet menció fa un moment de la Lliga Nacional, un dels grans objectius d'este 2023, imagine, que és tornar a revalidar, tornar a mantenir la categoria
en primera divisió nacional, inclús poder estar en els octogonals d'ascens, per què no, igual que l'any passat en les xiques, intentar-ho també este any en els dos equips. Bueno, quan sabrem coses sobre esta competició de la Lliga de Primera Nacional? Vale, pues estem esperant, perquè suposo que la setmana que ve o l'altra ja ens diran, ja sabrem les prioritats reals de cada equip. Ja la federació publicarà la quantitat d'equips que, bueno, la situació on estem, diguem que es fa un estadillo de un cap de sèrie, i ahir ja sabrem realment les opcions que tenim, on estem, si estem dalt, si estem baix, si anem a patir, no anem a patir, i sobretot ja també sabrem els possibles enfrontaments de la primera jornada. Això té que ser en breu, si no la setmana que ve, l'altra, tindrem ja que saber-ho, i a partir d'ahir pues, ja també nosaltres analitzar els possibles rivals de la primera jornada i anar ja pensant, perquè això també és un joc d'estratègia, com fer els equips per intentar sumar els màxims possibles per aconseguir l'objectiu que has dit, que és salvar-nos primer en xics i xiques, i si podem estar en l'ascens en els dos, ojalà que sí, seria fantàstic, però vamos, anem a veure on estem primer, quantes estadillos, i després ja analitzarem les opcions reals que tenim esta temporada. I ja per acabar, amb la vista ja en estos primers programes del 2023 estem mirant un poquet també la vista de l'any. Quines competicions ens marquem com a les més importants del 2023 per al Saforteca? Val. Ara mateix a nivell individual són els campionats d'Espanya individuals que van lliure. Tenim el campionat d'Espanya sub-23 en Antequera el 4 i 5 de febrer, el campionat d'Espanya individual que comença, després tindrem el nacional absolut on tindrem participació, després tindrem el sub-20, el sub-18, el sub-16, l'autonomia de clubs, que és este cada setmana, i quan passa la pista coberta ja començarem en les competicions d'estiu, on també tornaran les tres lligues nacionals i després ja vindran els campionats d'Espanya individuals de cada una de les categories, sense oblidar-nos dels campionats provincials i autonòmics, tant individuals com per equips. Vull dir-te, objectius, molts. Més prioritaris, les lligues nacionals, si parlem de club. Si parlem a nivell individual, els campionats d'Espanya, dels aletes, autonòmics i provincials que també hi hauran. Per cert, parlaves abans d'eixa lliga escolar, d'eixa competició escolar que aneu a tindre el dissabte de matí. M'imagino que en el 2023 també tindrem una nutrida escola per part del Club Atletisme Saforteca, no? Sí, hem tancat les inscripcions, bueno, hem tancat no, l'inscripció està oberta, perquè qui vulgui vindre al Saforteca sap que pot apuntar-se en qualsevol moment. Hem acabat, bueno, en desembre teníem quasi vora 900 inscrits en les escoles d'atletisme, tant en Gandia, en València i les escoles perifèriques, con lo qual ara mateix el club està molt sa, hi ha molta base. No sé si dir-te que som el club que més base té, però igual sí, de la ciutat. I això és molt important, perquè això el que fa és que tu tingues després atletes, pugues tindre equips, i la nostra filosofia sempre és la mateixa. Molta base, organitzar moltes competicions per xiques que s'ho passen bé, fomentar l'atletisme base el màxim possible, i a partir d'ahí, a nivell absolut, hasta on arribem. Però la base, jo sempre ho he dit, no n'hi ha que descuidar-la, n'hi ha que cuidar-la, i n'hi ha que fer que la gent pugui fer atletisme o esport de la manera més barata possible. I en aquest sentit, el Saforteca intenta promocionar ese sentit, esa filosofia d'esport. Bueno, pues David Melo, director esportiu del Saforteca, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. I fins ací este Fem Esport dedicat exclusivament a l'atletisme amb un programa d'actes i d'events ben replet de competicions, on de segur portarem, com bé ens deia David Melo, més d'un pòdium. Ells tenen fins a 6 este cap de setmana com a gran objectiu. En les nostres xarxes i també en propers programes els portarem els resultats exactes del que ocorre en les diferents competicions per a que siguin sabedors de tot el que ocorre ací, a la nostra comarca, a nivell d'atletisme. Demà tornem amb més esport, on sempre, en la casa de l'esport, com és Telesafort. Molt bona vesprada i fins demà.